per fer el mal als moros. Però Abu Saïd, llavors rei de València, arribà a un acord amb el rei Cristià. Nosaltres, en Jaume I, per la gràcia de Déu, rei d'Aragó i del regne de Mallorca, comte de Barcelona i d'Urgell i senyor de Montpeller, prometem a vos, rei Zayán, net del rei Llop i fill de Molofet, que tots els moros, així homes com a dones, que volgueren eixir de València, vagin establis i segurs amb les seues armes i tota la seua hisenda. Moble que volgueren emportar-se amb si en la nostra fe i en el nostre guiatge. I jo, rei Zayán, sobredic promet a vos, en Jaume, per la gràcia de Déu, rei d'Aragó, que us entregaré i donaré dins de 20 dies tots els castells civils que hi ha i tinc d'aquesta part dels cristians, que nostra era València, el que ningú mal nos faesen, que metesen nostra senyera en la torre que ara és del temple. Ells deixeren que els playa, que nos pomen la rambla, entre el reial i la torre. I quan vint nostra senyera surt en la torre, descavalcant del cavall, endreçant-nos vers orient, plorant de nostres ulls, i besant la terra per la gran mercè de Déu, no els hi havia fet, que València era nostra. Amb la nostra cultura i la nostra llengua, tenim avui present en el nostre poble aquesta frama, la del Correllengües, encesa a ulls de tothom per mostrar que el seu espírit és ben viu i que ajudarem